Jo vaig a presentar-me i com va dir Julià, soc Raquel Calatayud, soc d'ací de Beniatjar, soc l'alcaldessa. Entonces, si t'encanem, la regidora va prendre uns regidors més, per motius que no puc vindre. Així en Calipio, que és una persona que molt molt a tots que m'hagi de l'Ajuntament. I així està Lluís, que no el coneix ningú. No, però que és un pilar fonamental així, en Beniatjar. Perquè és nou. Perquè és nou. Pues bueno, no sé si la puja al pic haurà sigut de tot lo bonica que deu ser, però bueno, l'important és que estiguem així tots reunits, estem tots dinant, i és un plaer per a mi que hàgiu vingut tots, us la benvinguda a tots, i vos desitjo el millor. El nou candidat, li desitjo tota la sort que hem tingut nosaltres així, i esperem que en Madrid mos representes bé. En primer lloc, gràcies a les paraules tan amables que ha tingut l'alcaldessa i no tingues dubte que s'hi presenta justament perquè vull representar-vos bé i la primera obligació que teniu que vol presentar-se és, els valencians som gent de paraula i gent seriós i jo vull ser un bon valencià i vull representar dignament el meu poble i això serà la preocupació més gran i el dolor de panxa més gran que tindré. Bueno, jo soc de la ribera d'un lloc on hi ha molta àuia i de Marjal i jo de xicotet la Vall d'Albaida era un món que estava molt llunyà. Jo només tenia dues referències de la Vall d'Albaida quan he sigut xiquet. Una era la terreta que m'abuela gastava per a rentar i per a netejar la paella. I aquesta terreta venia d'ací, justament de la Terra Blanca, perquè jo la Terra Blanca no la coneixia sinó era per la terreta que gastava m'abuela per a netejar les paelles i per a escurar, per a escurar que estava en terreta. I l'altra referència que jo he tingut de la Vall d'Albaida sempre és que per vora ma casa passa el Xúquer i ja sabeu que l'Albaida és un dels rius que alimenta el Xúquer i quan l'Albaida baixava roja sempre hi havia, el Xúquer canviava la seva fisonomia i sempre baixava en un color especial. Diuen, ja ve la riuada de l'Albaida i jo, l'Albaida deu saber on collons estaria que jo no sabia on estava quan era nen. És que ho coneixeu, en aquesta situació no m'he estat mai. Nosaltres treien les que treien, sempre feien burra. No encertaven mai. Mai. Tragues les que tragues, mai entres. I per fi, d'una vegada va passar, jo què sé, va passar, però no va passar per casualitat. Va passar perquè ha hagut gent que mos ha precedit en tots els pobles del País Valencià, gent que han sigut regidors, que han sigut alcaldes, que s'han presentat i no han fet res, i han insistit, i torna, i dale, i pega, i eixe fruit, eixa sembra ha donat el fruit, i va donar el fruit farà 3 mesos, i jo crec que va donar el fruit ara, en el que per primera vegada, tranquil, no passa res, això mos passa a tots. Això mos passa a tots. Jo crec que ara donarà el seu fruit. Jo la nit, ho he comentat en alguns, jo la nit de maig vaig plorar no per resultats d'escoles sinó per resultats de València Ciutat i del Parlament Valencià. Perquè era com un homenatge a tota la gent que ens havia precedit, a tots els que ens havien precedit. I ara jo el que em queda per dir-vos és que va de bo. Estem en totes les enquestes, diuen que eixim. L'altre dia ho comentava, ho he comentat ahir en petit comitè, però l'altre dia no ens preguntaven si eixim on anireu. L'altre dia ens preguntaven directament dels mitjans en quin grup parlamentari us posareu. Hòstia, quan te diuen això és que tots donem per fet que anem a eixir. Però
Per així fa falta que n'hi hagi una cosa fonamental i que és la que ens ha mantingut durant 17 anys pujant al Benicàssim: il·lusió. I aquesta il·lusió és el que ens ha de permetre enviar a una persona, siga jo, ara m'ha tocat a mi, però haurà pogut ser una altra, una persona que ens represente a tots, que represente a tots aquells valencians que s'han quedat una vegada i una altra i una altra i una altra sense veu allà a Madrid, que represente els que volem dir alguna cosa en valencià, que pensem en valencià i que volem treballar per als nostres, per als valencians, no per a un partit o per a un altre. Per tant, si amb els vostres vots, si amb la vostra faena, si amb la vostra il·lusió m'envieu a Madrid, jo dono la meva paraula de valencià de que faré tot el que estiga en la meva mà perquè se sentiu orgullosos d'enviar una veu valenciana a Madrid. Moltes gràcies. Aquí está,